Anem ara a representar aquest alcà ramificat. Sabem que és un alcà perquè acaba en A. Concretament, és un pantà, això vol dir que té 5 carbonis. En el carboni 3, 1, 2, 3, hi posarem un etil amb 2 carbonis i en el carboni 2 hi posarem un metil. I ara es tracta d'anar posant els hidrògens que calguin. I ja tenim el 3-etil, 2-metil pentà. Hem de representar ara el 2-butè, acaba amb E, això vol dir que seria un alquè. But vol dir que té 4 carbonis i 2 vol dir que el doble enllaç es troba en el segon. Posem ara els hidrògens que calguin i tindrem el 2-butè, que en la nova nomenclatura IUPAC tindrem que seria el but2E. I per acabar anem a representar ara un alquí. Acaba amb I, per tant haurem de posar 1, 2, 3 triples enllaços. És heptà, posarem 7 carbonis, 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7, i posarem els triples enllaços en la posició 1, 3 i 5. 1, 3 i 5. Posem ara els hidrògens que faltarien i en la nova nomenclatura aquesta molècula seria el heptà 1, 3, 5, tri, i. I ja ho tindríem.